Bon dia, el meu nom és Alice Uceira, sóc la directora de l'Oficina del Govern, adscrita a la Secretaria del Govern del Departament de la Presidència. La meva experiència com a usuari de l'arxiu del departament nostre és molt continuada, tenint en compte que la meva unitat té adscrites dos grans blocs de gestió documental. D'una banda, tota aquella documentació que deriva de les sessions del Consell Tècnic i del Govern, i d'una altra, tot aquell volum de documentació que ens trameten els departaments per la seva publicació al Diari Oficial. Amb motiu precisament del compliment de les nostres funcions, compilem aquesta documentació, quan és en paper, mitjançant l'elaboració del protocol de disposició, dels llibres de lleis, dels llibres dels decrets legislatius, les actes de govern i de consell tècnic, les preses de possessió, així com altra documentació variada, diversa, que pot acompanyar tota aquesta documentació, i la trametem a través del SIGEDA per a la seva custòdia i arxiu en l'arxiu central del Departament de la Presidència. Paral·lelament a tot això, ja portem uns anys implementant el tema de la signatura electrònica, que ha fet que avancem realment molt, i per exemple, pel que afecta sobretot el tema del protocol de disposicions, des de fa ja uns anys, les ordres i les resolucions que els departaments ens fan arribar per la seva publicació al DOC a través de l'aplicació SIGOP ens arriben en format digital, per la qual cosa podem fer la seva transferència directament a l'e-arxiu a través d'aquesta aplicació. Aquesta transferència a l'e-arxiu, sobretot, el que ens ajuda és a garantir la conservació d'aquesta signatura digital. Per tant, realment som una unitat que tenim una clara relació amb el món de l'arxiu, no? Amb el món de tot el tema de la documentació que cal conservar, i estem gestionant tots aquests àmbits competencials que cal sempre i en tot cas preservar des d'un punt de vista documental. Arran de la Covid-19 i de tota la pandèmia que estem vivint, també hem començat a implementar les signatures electròniques en altres àmbits, com per exemple les iniciatives que s'aproven en el marc del govern, com els decrets lleis, que han de ser signades pels consellers i pel president per tal de que puguin ser després publicades al Diari Oficial. Tota aquesta gestió farà que, i aquesta evolució farà que, evidentment, aquesta darrera documentació que s'està generant en aquest període es pugui trametre també a l'e-arxiu. Res més, és molt important aquesta feina de conservació de documentació perquè, en el fons, no deixa de ser una documentació que donarà testimoni a nivell històric i a nivell de tot el període que estem vivint i que hem viscut anteriorment.